I ara, quan la botifarra i la costella estarà sofregida, ho apartaré. I després tinc falta de ara aparto, infilo la ceba i l'all. El suc que ha fet tot això. S'ha de deixar una mica el foc, amb el foc bastant lent, que quedi una gilla confitada, molt lent. I estigui doradeta, com que sigui una mica més doradeta, la ceba. Bueno, deixarem que es faci la ceba. Un parell de fulletes, Veu si no té massa gust. Bueno, va molt més bé conyac. Però que l'últim conyac ho farem amb whisky. Un regent, no massa, I ara deixo cremar una mica l'alcohol i seguidament, si es vol, es pot posar tomàquet natural i avui li posarem per anar més de pressa de sofrito. I ara el deixarem bastant ratet perquè agafi el color, perquè marxi el color vermell, que quedi més aviat un color amarronat. El deixarem estar bastant ratet, uns 15 minuts. Es havia agafat una mica el suc. Veus com ha canviat el color ja, el suc, el veus? Que ja es torna marrón. Ja és marronet. No els tiro tots. N'hi ha masses. Ara el rossejarem bastant, ja ho veuràs. I llavors no queden oliosos. Encara que veguis una mica de suc així que sobra, no passa res. Perquè com ja dic, no fa tanta falta que sigui... Bueno, ara hi fiquem la carn, la costella i la botifarra i donem una volta. A veure... que es cobreixi l'aigua. Una remenada, però no remenar-los gaire,
a sobre un ditet d'aigua per sobre els fideus. Un ditet d'aigua. Han estat uns 15 minuts, encara no, 12 o 13. 12 o 13, però s'ha d'apagar perquè si no s'enganxaria ja. Va bullint molt de pressa. Es pot calcular uns 12 minuts, perquè quedi al dente. Ara els deixarem uns 5 minuts o així, que es acabi de coure la pasta i que quedin una mica caldosets, com es veurà a la cassola que encara hi ha aigua. Uns 2 o 3 minuts i ja es poden servir. Però em sembla que ja estan bé de sal, que ja els havia provat abans, perquè ara, per rectificar, ja és massa tard, Molt bé. Doncs ara ja els podem servir. Volem una mica de... si pot posar també una mica de formatge, ratllat, per sobre, o qui li agradi, i qui no li agradi, doncs no n'hi posa.